En nom d'Acció Cultural del País Valencià, bona nit a tothom. Gràcies per ser aquí una vegada més, sobretot en moments com aquest. Avui, quan aviat farà 2 anys de l'empresonament dels presos polítics, hem conegut la sentència del judici a la democràcia i a l'autodeterminació. Una sentència dura, injusta, que només busca venjança, presó per exercir els drets i les llibertats, un càstig a persones innocents. És la seva venjança al referèndum d'autodeterminació de l'1 d'octubre. I aquest dia l'estat espanyol va ensenyar la seva cara més fosca. Aquests 9 homes i dones a 100 anys de presó. Un total de 99 anys tancats per defensar els drets fonamentals. Aquesta sentència no té cap objectiu. No es basa en cap prova. És més que un judici polític. Però hem de dir ben alt i ben fort que no tenim por, que continuarem sortint al carrer exigint la llibertat de tots els presos i exiliats polítics catalans.